Hola, bon dia. Com esteu? Espero que tots i totes estigueu la mar de bé. Avui us convido a fer una petita proposta en què farem una activitat per alegrar-vos una miqueta més aquests dies que hem de passar aquí tancats a casa. Com que ja estem a la primavera, intentarem que a casa nostra, malgrat no sigui un jardí, doncs floreixi com un jardí. Per tant, farem flors i les farem d'una manera molt senzilla. Utilitzarem només el compàs, uns fulls en blanc i uns colors. Anem-hi a posar, doncs. Per començar, agafarem el compàs i l'obrim a la mesura que nosaltres vulguem. Els posem sobre el paper i tracem una circumferència. Potser ara es veurà clareta, però feu una circumferència. Val? Aquesta obertura que tenim del compàs se'n diu radi, i aquest radi és el que mantindrem tota l'hora. Per tant, jo ara aixeco el compàs, però no tanco el compàs. I amb la punta del compàs em poso sobre qualsevol punt de la circumferència. I traço un arc, que fixeu-vos que passa pel centre de la circumferència. Sense tancar el compàs, amb la mateixa obertura, punxo sobre la intersecció de la circunferència i de l'arc i traço un altre arc. Torna a passar pel centre, si us hi fixeu. Amb la mateixa obertura, punxo a l'altra intersecció de l'arc. I atenció, perquè ja ens apareix el primer pètal de la nostra flor. Continuem. Torno a punxar a l'altra intersecció i màgia, ja tenim el segon pètal. Punxo sobre l'altra intersecció i ja tenim el tercer i el quart pètal. Punxo sobre l'altra intersecció i ja tenim, el cinquè i el sisè pètal. Ja tenim la nostra flor feta. Però atenció, perquè encara la podem fer amb més pètals. Si jo la vull fer amb 12 pètals, amb la mateixa obertura del compàs, em poso entremig de pètal i pètal. I torno a fer un arc. Em torno a posar al mig de pètal i pètal i faig l'altre arc. Em torno a posar al mig de pètal i pètal i fixeu-vos, ja em van sortint més pètals, Faig l'altre, un altre pètal, vinc cap aquí i faig un altre pètal. I fixeu, encara me'n queda un. Aquest ja l'hem fet, aquest. I ja tenim una flor de 12 pètals. Quan la tinguem feta, jo us aconsello que la podeu repassar, la podeu pintar, tant és que la pinteu amb colors o amb retoladors, i us poden quedar flors com aquestes tan lluentes i tan precioses. Les podeu retallar, les podeu enganxar a la vostra habitació i espero que disfruteu molt fent aquestes floretes. Ja veureu com us quedarà una casa ben guarnida i ben florida. Gràcies per tot. Gràcies per tot i fins a la propera. Adéu, una abraçada, petons.